Els ajuntaments de Banyoles, Esponellà, Fontcoberta, Porqueres i Sant Miquel de Campmajor han acordat coordinar-se per organitzar proves esportives. Aquests són els ajuntaments afectats en proves de ciclisme o triatlons que surten dels límits de Banyoles provocant afectacions al trànsit. L'últim exemple va ser la contrarrellotge individual de la Volta Ciclista a Catalunya que es va celebrar el passat mes de març i que va dificultar la circulació per la comarca durant diverses hores. Per això s'ha encarregat als serveis tècnics del Consell Comarcal del Pla de l'Estany amb l'Ajuntament de Banyoles que redactin un pla integral de circuits esportius comarcals. Arrel de que hem convertit Banyoles i el Pla de l'Estany en una denominació turística esportiva i que realment cada vegada és un referent més important, podríem parlar a nivell mundial, ja que també tenim equips ciclistes que fan estada en el nostre territori, també tenim una sèrie de punts que hem d'anar solucionant i que hem d'anar intentant millorar també per augmentar la seguretat tant dels esportistes amateurs com professionals, no? I també aquest dia a dia, també en carreteres, com pot ser la carretera d'anar a Sant Miquel, que moltes vegades hi tenim petits accidents i a vegades algun de més gran, no? És a dir, hem tingut molts trencaments de clavícules amb ciclistes que han tingut accidents, també has d'identificar aquests punts per tal d'anar-los millorant. L'objectiu principal del pla és dissenyar diferents circuits perquè l'afectació sigui equitativa entre els diferents municipis i es garanteixin rutes alternatives de circulació per evitar talls totals de trànsit. D'aquesta manera es vol reduir al mínim l'impacte que les diferents proves esportives poden tenir en el dia a dia de la ciutadania. Si hi ha una cosa sobrevinguda ja som capaços de parlar-la, però si abans d'acabar l'any posem un calendari d'aquí, a veure, què afectarem, més o menys? El maig, el juny, el setembre, no sé què, i amb això, com ho fem? Mira, dos per aquí, dos per allà, amb aquestes alternatives de sortida. Bé, si som capaços de fer això i ho expliquem a la ciutadania, estic segur que aquestes queixes que tots podem tenir, Banyoles tampoc n'és aliena, al final, segur que la gent ens ho entendrà millor i segur que ho tindrem tot molt més programat i tindrem les regles del joc a l'1 de gener posades fins al 31 de desembre. Amb el pla integral de circuits esportius comarcals també es vol millorar les infraestructures per fer-les més segures. L'alcalde d'Esponellà, David Joan, ha explicat que aquest treball conjunt potenciarà la identitat del territori i ajudarà que tota la comarca se senti seva a les diferents proves esportives. Així mateix ha recordat que les carreteres són el principal reclam esportiu de municipis petits com Esponellà o Sant Miquel de Campmajor i gràcies a aquest treball conjunt també es facilitarà el seu manteniment i millora. Llavors jo penso que si com a comarca, amb el lideratge de Banyoles que sempre ha tingut amb el tema esportiu, podem tenir aquestes infraestructures de primera divisió, ostres, el que respirarà amb tot això serà, jo crec, molt diferent. Que ara ja són molt bones, no estem dient que siguin dolentes. Jo penso que tenim una comarca privilegiada, sobretot per la bicicleta. Pels esports d'aigua, òbviament, pel fet de tenir un estany, però també pels esports de bicicleta. Llavors, jo crec que aquests planejaments, aquests circuits que pactarem, tenir ja les sortides a punt, tenir, al principi que es deia, no?, aquest arraconador, aquesta amplada, aquesta tanca que potser no és segura per un ciclista, posades al dia per la pràctica esportiva, serà molt important. Aquest proper diumenge està prevista una nova competició esportiva, la Triatló B de Banyoles, amb 360 participants inscrits. En la prova de ciclisme, els participants hauran de completar un doble circuit de dues voltes cadascun, des del Passeig de la Draga, passant per Fontcoberta i Esponellà i després de tornar de Banyoles fins a Porqueres i Sant Miquel de Campmajor.